assumim una inversió de 1,3 milions d'euros dins del contracte per a la renovació de la flota, en concret avui d'este camió Cuba per al Valdeig, d'estos 3 camions de recollida de residus sòlids, de recollida de fem, i també de la maquinària que veieu darrere de mi, de neteja de l'arena, que sabeu que és una de les millors neteges de platja urbana de tot el territori nacional. Esta renovació de maquinària fa que tinguem 120 operaris de neteja tots els dies, repartits per tots els districtes de la ciutat, 100 màquines al seu servei per a que la qualitat del servei funcione, arribi a totes les zones de la ciutat i, des de luego, se preste en òptimes condicions. Jo vull destacar mesures importants que s'incorporen a esta segona fase del Pla Respecte en companyia dels vehicles que avui presentem. Eixa contracte de gestió de parcs i jardins, que suposa una inversió de 3 milions d'euros, 200.000 euros de mobiliari urbà, hem restituït 5.000 luminàries de la ciutat i ens preparem per a que abans de l'estiu hi hagi una restitució de 10.000 llums noves. Anem a intensificar i a continuar les campanyes de neteja intensiva des d'una nova gestió. Eixes brigades de resposta ràpida coincideixen en les unitats de proximitat de la policia local, que ja estan treballant per primera vegada en la història de la nostra ciutat de vesprada. Hem incorporat fa poquet un quart camió dins del dispositiu del servei de recollida de trastos, i un altre dels pilars bàsics del Pla Respecte sabeu que és la modificació de l'ordenança de convivència, que per a endurir les sancions cap a aquells comportaments incívics, i estem treballant en aquest pacte per el civisme. En definitiva, una resposta cada dia més eficient, cada dia millor, cada dia al servei dels nostres ciutadans i ciutadanes.